portem uns pocs dies d'entreno. La veritat és que avui hem trobat un Barça molt diferent, no? En Barça ja sabem que sempre es lluita molt. Aquest any jo penso que han fitxat un parell de jugadors de molta més qualitat a davant que poder dir que els mancava d'algun jugador darrere defensivament. I avui s'ha vist, no? La igualtat durant tot el partit pràcticament, no? Un gol amunt, un gol avall, empatats, no? Hi ha molta igualtat en aquest joc, sobretot pels dos equips. I bueno, s'ha demostrat que estem al principi. Hi ha hagut moltes expulsions, tant per una part per l'altra, expulsions que no es tenen que mai arribar per falta de costum, de que no arribes, d'enganxar, de no tindre que fer aquella patinada més, i això s'ha d'anar polint, no? Però bueno, ha sigut un partit que s'ha d'anar començant a agafar ritme ja per lo important que és la Lliga, comença la setmana que ve, i res, donar les gràcies a tothom, al Barça pel bon partit que ha fet, i res, contents perquè hem pogut treure una victòria aquí, i és un títol important, i la setmana que ve pues, ja arrenquem la Lliga i esperar els bons resultats. L'any serà molt igualada, no? Som, penso que, quatre equips allà dalt, el Haka, el Barça, l'Anglet i nosaltres, que estarem pues, allà, no? I no podem oblidar també el Vitoria, que són nanos que lluiten molt, i el Xuri. Jo penso que serà una lliga molt, molt igualada, que no et podràs dormir, que saps que aquesta lliga tindràs un partit fàcil només, entre cometes, diguéssim, al mes, que els altres tres seran bastant complicats, no? I això fa que sigui més atractiu i que es perdran partits i es guanyaran, i jo penso que marcarà molt els petits detalls d'aquesta lliga d'una mica en general, la global de tota la temporada. Primer de tot es nota que el Club Gel Puigcerdà porta un any invicte i això sempre et dona un plus de confiança i d'aquells saben que confien en les seves possibilitats i que els hi falta poder... O sigui, a l'hora de guanyar-los tenen un afegit, no? I això s'ha notat avui també. També penso que bueno, estem al principi de temporada, portem quatre entrenos junts, com aquí diu, els estrangers ni això, hi ha un que porta dos dies, l'altre dos entrenos o tres, i bueno, també ens falta el Pablo Muñoz, i bueno, també hem volgut jugar amb el segon porter una mica per jugar a tots, i bueno, suposo que un cop agafem la forma pues, podem donar encara més guerra a la que hem donat avui, jo confio. Crec que a aquesta lliga hi haurà quatre equips a dalt que estaran bastant igualats, no? que cada partit no hi haurà un clar favorit, sinó que els partits s'hauran de guanyar el gel, no? Com poder fins aquests últims anys a vegades anaves a jugar un partit i tu ja veies quin equip anava a guanyar i podia haver-hi més igualtat o més diferència, però ja es veia quin anava a guanyar. Ara jo crec que tant Haka com Anglet, el Xuri no en desconec si ha fitxat o no, però bueno, Barça i Puigcerdà pues, penso que seran quatre equips forts, difícils de guanyar. Gràcies a vosaltres.